perquè el tema... Cristòfol Colom, quan estudiem o vàrem estudiar, diuen que és de Gènova. Miguel de Cervantes va escriure el Quixot en castellà i dicen que és de la Manxa. Teresa de Jesús va ser una monja que diuen i que li fan homenatge a Àvila. Això ens han dit fins ara, però si us dic que Colom podria ser de Roses o que el Quixot es va escriure en català, i si dic que Santa Teresa de Jesús va ser abadessa de Pedralbes i té origen català, pensaríeu que estic boja? Que he perdut el cap, no? Doncs no ho dic jo, assegura el nostre proper convidat, el filòleg i historiador Jordi Bilbeny, totes aquestes coses que dic jo. Alguns dels personatges més top de la història cultural espanyola són catalans. No ho diem nosaltres, sinó l'historiador Jordi Bilbeny. Cristòfol Colom, Miguel de Cervantes o Santa Teresa, entre d'altres figures, podien haver estat segrestats i reinventats per Castella? D'on va salpar Colom? De Palos o de Pals? Era Santa Teresa abadessa a Barcelona o una pobra monja d'Àvila? Sabia Cervantes escriure en castellà o el Quixot és una traducció d'una obra íntegra en català? Molts són els orígens que s'han atorgat a aquests coneguts personatges, però la polèmica sembla estar servida. És el moment polític que vivim l'idoni per posar en dubte la identitat oficial d'aquestes figures històriques? Ens trobem davant d'un intent de politització de la història o d'una troballa fruit d'una curosa investigació? Jordi Bilbeny, bona tarda, gràcies per estar amb nosaltres a Trencadís. Historiador. Investigador. Investigador. Com és possible que personalitats, personatges tan estudiats per altres historiadors, ningú hagi caigut en l'origen català del Cervantes, de la Maria Teresa de Jesús i del Colom? Bé, no és que ningú hagi caigut. Per exemple, des d'en Colom se'n parla de la seva catalanitat des del segle XVI. I he recollit textos del XVI, del XVII, del XVIII, on expliquen que Colom és català i que la descoberta d'Amèrica va ser organitzada o pels reis catalans o pels reis d'Aragó. Per tant, s'ha vingut explicant fins ara, i a començament del segle XX un peruà va ser el que és Lluís Ulló. Aquest sí que era historiador i arxiver dels arxius de Lima. Aquest sí que va fer una obra considerable defensant i vindicant la catalanitat d'en Colom. De fet, des de Lima va venir a viure a Barcelona. Sobre Cervantes i Santa Teresa la cosa es complica una mica més. Però en canvi la tesi, perdona, la tesi que seguim estudiant, no sé si segueix estudiant, que és de Gènova. Bé, bé, avui dia també es creuen biografies de sants i que tots pugen al cel en calçotets o amb carn i ossos i també molta gent s'ho creu, no? Vull dir que una cosa és el muntatge que es fa perquè la gent es cregui una sèrie de coses i tenir-los agafats amb adhesions sentimentals i polítiques, i l'altra... Evidentment, contestar-li a l'historiador que Sí, diu que Santa Teresa va... Ho dic per lo que està dient ara de la fe de les persones, perquè també està jugant amb la fe de les persones. Mira, si li preguntes amb ell, jo m'estalvio i després jo ja contestaré amb ell. No, només m'ha tractat de recordar que després vol preguntar-te una cosa. Ja, home, ja és que he perdut el fil, saps? Doncs jo estic aquí per reenganxar-te el fil, no et preocupis, que és la meva feina. Estaves dient, jo t'estava preguntant de per què als llibres d'escola segueix dient que el Colom és de Gènova. Els llibres d'escoles els fan uns ministres. Els ministres formen part d'una estructura d'estat. I l'estructura d'estat té una finalitat determinada, no? Cohesionar una societat, assimilar-ne d'altres. Durant més de 5 segles, la corona, la monarquia... Però la història de Catalunya la fem a Catalunya, és una assignatura de Catalunya. Qui fa els llibres d'història de Catalunya? No del tot, o sigui, encara que els historiadors de Catalunya diguin i afirmin que són independents i que tenen llibertat de criteri, quan van a les fonts a buscar informació, aquelles fonts estan preparades. O sigui, no t'ensenyen unes imatges filmades del passat. Hi ha un text escrit, i això ho ha escrit algú. Jo porto més de 30 anys treballant la censura, que és una cosa que sí que gairebé no ha treballat ningú. O sigui, com s'escriu la història, com aquesta història és supervisada per un responsable d'estat del Consell Reial o de la Inquisició, i com el llibre que acaba sortint és una mena de barreja entre realitat i ficció. Ara, amb el moment que s'està a Catalunya, vols dir que... Vull dir, segur que t'escolten.
segur que llegeixen la teva tesi. Segur que ara em cura. Tot perquè dir que, per exemple, el Colom és català i arribar a aquesta... Home, segur, jo et dic, per com estan les coses, no sé si ets independentista o no, en tot cas no ve el cas. Sí, no ve el cas, sempre ho he dit, que la meva ideologia política, no tinc cap problema a dir-ho, no ara, sinó quan ningú era independentista, jo et deia la meva ideologia política, perquè una cosa és la ideologia i l'altra són les proves. Imagina que hi ha un accident de cotxe, no? Però dic que aquí hi hauria potser un interès, i què t'han dit els d'aquí? No, hi ha de tot, com sempre. Hi ha gent que diu podria ser, gent que diu evidentment, i gent que diu que és impossible. Vull dir que les dades, n'hi ha milers de dades, i cadascú les ordena com vol. Et sembla que la vida de Colón sembla que no pugui ser de cap més altra manera... Però tu dius que el Colom va néixer a Roses. No, a Barcelona. A Barcelona. Colom és d'una família barcelonina molt ben estudiada, on hi ha almiralls... De quin carrer? Entre Mirallers i Banys Vells. Avui dia encara es conserva a casa seva. En el Palau d'aquests Coloms s'hi han fet pisos, però les cavallerisses són del segle XII i encara es conserven i estan catalogades com un bé patrimonial de la ciutat de Barcelona. I va néixer allà? És la seva família. No tenim la foto del part, saps? Ja ho sé, amb això arribo, no cal que em prenguis el pèl. No et prenc el pèl, no et prenc el pèl. Estic fent una imatge perquè molta gent em diu, però on va néixer? No ho sabem, sabem dins de quina família. Si hi ha unes partides, si s'apuntava alguna cosa, com has sapigut que... Home, perquè hi ha moltíssima informació d'aquesta gent, i amb els noms i documents, i judicis, i llegendes, i casaments, i testaments, i tenim el llibre de comptes d'aquesta família, i sabem la gent que treballava, si tenien un professor d'esgrima, si tenien una dida, si tenien el mosso de... Però amb totes aquestes dades que em dones, no entenc com aquí no hi ha hagut una tesi generalitzada de tot això que tu presentes. Perquè de la mateixa manera que fa 20 anys no podies parlar d'independència en un programa públic, perquè això és així, ni parlar del Comitè Olímpic Català, ni treure una estelada, avui dia és normal, amb aquest tema, a mesura que la informació arribi i no sembli que és fruit d'un prestidigitador o d'un sonat, sinó simplement que és una persona que té molta més informació que el comú dels mortals, a partir que això arribi a la ciutadania començarem a valorar les coses amb criteri. Estudiar tant la censura de vegades provoca que un es pensi que hi ha censura on no n'hi ha. Ho dic pel que acabes de dir, perquè fa 20 anys jo vaig començar i es parlava d'independència. Una cosa és que fa 20 anys era un 3% la gent que era independent, potser no hi havia, i ara és un 47%. A veure, jo parlo per experiència, no parlo per... Jo parlo quan et dic que en alguns casos no podies publicar ni sortir en un programa i parlar ni del Comitè Olímpic. Hi ha un programa que portava un senyor conegut, que no vull dir el nom, però que es parla en un moment donat, diu, jo vull parlar del Comitè Olímpic. Jo no t'estic censurant, que no diguis el nom. No, però no ve el cas, simplement és l'anècdota, no el personatge que ho censura. M'agradaria parlar de què passa amb el Comitè Olímpic Català, i va dir, no es pot parlar aquí. I jo, com a investigador, en aquell programa, i jo com a investigador també m'he trobat que aquests temes que estic investigant sobre la censura, jo feia fins i tot la tesi doctoral a la universitat, i quan van començar a veure la dimensió del que estava investigant em van dir que això no es podia investigar. Per tant, parlem d'altres personatges com Santa Teresa de Jesús, Àvila. Àvila només hi ha rumors. Al començament del segle XVII, al començament del segle XVII, que hi ha uns plets per fer informar la gent, perquè volien saber aspectes de la vida de Santa Teresa, hi ha uns plets i la gent que està allà explicant diu, bueno, diuen, uns diuen que sí, uns altres diuen que no, diu, tant pot ser d'Àvila com dels entorns, no hi ha ni un sol... Se la van apropiar. No hi ha ni un sol paper. A més, quan la beatifiquen, el 1614, des de Roma, se celebra a Barcelona, a València, però no a Àvila. O sigui que, en teoria, a la ciutat on havia nascut i on havia viscut Santa Teresa no celebren el procés... És que va néixer el 1515, és impossible que el 1514 la canonitzessin. 1614, procés de beatificació. Hi ha un procés de beatificació que està escrit, a més, i va tenir un... A la millor era valenciana. Podria ser. Podria ser, el que passa que la família l'hem acabat vehiculant amb una família dels Cardona de Barcelona i és l'abadessa de Pedralbes. Va ser abadessa de Pedralbes. A més, fins fa 4 dies,
era una teoria que era abadessa de Pedralbes. O sigui, era una conjectura. Però ja han aparegut diversos llibres publicats arreu d'Europa que ja li diuen que és abadessa. Hi ha una llegenda catalana que li diu que és abadessa i fa ara poquíssim hem presentat a l'opinió pública un quadre del segle XVII amb Santa Teresa amb el bàcul d'abadessa i una llegenda que diu Santa Teresa, abadessa i màrtir. Sobre aquesta qüestió no sé per què el Carlos Fuentes reia sobre aquestes dades, perquè són dades. Jo respecto molt el teu treball, sense cap dubte. Jo no crec que als independentistes li agradi que siguin catalans, Santa Teresa, Colom. Per què no? Jo crec que no, però en tot cas et voldria dir només una petita qüestió. Si fos abadessa de Pedralbes, tots els convents, tots, tenim una crònica, tots. Jo estic a Sabadell, el convent de Sabadell, tenim una crònica des del primer dia, i Pedralbes també ho té. Figuraria, no?, com a abadessa? No, no necessàriament. Perquè com que no, sí. Mira, cada vegada que hi ha un canvi, o la comunitat que forma, hi ha una descripció a la crònica de cada persona que forma la comunitat. Carles, des de quin any? On comença, per exemple? exemple? No, això des de sempre. A la casa Sabadell, a quin any comença? La comunitat de Sabadell comença en 1945. I jo tinc els llibres. Però 1945 no és una tradició, és una tradició que es fa una, dos. Creu realment que Àvila, el moviment que hi ha a Àvila, pot entendre algú que no hagi nascut a Àvila, Santa Teresa? Ho diuen tots els especialistes. Tots els especialistes? I com és que els meus llibres que tinc a l'ESO em diuen que va néixer a Àvila? El llibre d'ESO no és, curiosament, un llibre d'especialista. Jo parlo d'especialistes i biòlegs. Perdona. Per favor, és un llibre de col·legi. Perdona, no és un llibre de col·legi, és un llibre que forma les persones del futur. Ja t'ha dit que no, ell. Que quedi clar. Ell t'ha dit que no. Si creieu... Ell ha dit que no, Ell ha dit perquè ell estudiava història i que no tenia res a veure amb els llibres. Ell, com tots sabem, hi ha hagut una part a la nostra vida que aquí hi ha hagut una dictadura, hi ha hagut censura. O sigui, aquesta part ja està superada. És el que ha estudiat ell. No, jo penso... El que està dient ell és una cosa que va molt més enllà, perquè estem parlant d'una teoria que algú podria dir de conspiranoia, no? De dir que ens han canviat la història des de fa molts anys per fer-nos creure el que no és. Exacte. I la meva pregunta és, en quin moment va començar de forma conscient a produir-se... Això, hi ha els que estudien la censura, ja fan la censura a l'Antic Testament. Ja fan la censura a l'Egipte. I amb castellans, per exemple, amb gent que va néixer a Castella, també els han posat catalans. Hi ha algun català que no sigui català de renom? No ho sé, perquè la feina que tenim és saber qui són catalans, no ho sabem totalment, però sí que el que volia dir que no és una cosa que passi estrictament a l'estat espanyol. Per exemple, a Egipte hi ha un cas d'un faraó que ha de marxar i l'esborren el nom de tots els registres que estaven allà picats amb pedra a la paret, l'esborren. Jo tinc un dubte molt gran. Santa Teresa la van ajuntar molt, van tenir una història molt forta amb Juan Ramón de la Cruz. Llavors, si ell era catalana... Juan de la Cruz. Juan de la Cruz, sí. Jo li posava Ramon perquè quedava més bonic. Llavors... Canvies la història, la canvies. Canvies. Clar, és veritat, ara sí comencem a dir-li Juan Ramon. Com queda aquesta història? Si ell ha nascut i és abadessa d'aquí i el Juan de la Cruz està en un altre lloc, perquè teòricament també és català. Estem parlant d'una recerca que fa només 15 anys que dura. Per tant, el d'en Colom fa un segle ben llarg. En 15 anys només tenim els fonaments, els pilars. Per exemple, Santa Teresa explica... Però, perdona, no m'has contestat. I és vital, això. T'estic dient que s'està investigant. No està clar. Que estem mirant els documents, les biografies... Però podria ser català? Sí, evidentment. Ens hem quedat amb un altre tema, que és el tema del Quixot que es va escriure en català. La veritat és que davant d'aquestes dades, d'aquesta recerca, és molt difícil que el Jordi ens plantegi tots els estudis que durant 15 anys esteu fent, amb unes dades... És molt difícil en uns minuts. Però ens hem quedat amb això, ens hem quedat que hi ha un estudi que diu, i amb dades, segons diu el Jordi, que tant la Santa Teresa de Jesús com el Colom, com el Quixot, que es va escriure en català, no? Dius? Però... és que no tinc temps avui, he trencadís. Una pena, però, escolta, potser un altre dia parlem d'aquest misteri, com és que la novel·la en castellà més llegida
resulta És una mala traducció. que és una mala traducció d'un original de català perdut. Mare meva. A Trencadís parlem de les últimes novetats. Gràcies, Jordi, per acompanyar.